Ell és Anton, portava setmanes abandonat al carrer i està farcit de ferides, en la seva majoria per atropellaments. Té una cama destrossada i està desnodrit. La seva història és similar a la de molts llebrers que a l'any són abandonats i maltractats. I Anton forma part d'esta història anomenada Els Invisibles. Invisibles, com bé diu el nom, ve a posar llum en una sèrie d'històries que generalment no veiem en el dia a dia, que és la situació d'abandonament de molts gats i gossos del nostre país. Una història que mitjançant 32 imatges de gats i gossos, el fotògraf Andrés López i l'escriptora Mercedes Alonso volen conscienciar a la societat sobre la gravetat d'abandonar i maltractar els animals de companyia i al mateix temps promoure l'adopció. La mostra, que és obra d'Andrés López, consta de 32 fotografies en diferents formats que conten altres tantes històries d'animals que han estat abandonats i que posteriorment han estat adoptats i la seva evolució. Conté històries boniques i conté històries més tristes, no? com la vida. Una mostra que fins ara sols es podia veure a Madrid i que per primera volta es trasllada al municipi de Catarroja fins al pròxim 4 de maig i que estarà ubicada en la sala d'exposicions del Palau Vivanco. Ha costat, ha estat complicat, però estem molt orgullosos de la feina que hem realitzat en el departament i sobretot en la col·laboració de les protectores, no? Perquè elles ens ajuden a mantenir-la oberta totes les vesprades i a dotar-la també de contingut. Amb aquesta iniciativa, l'Ajuntament de Catarroja pretén al mateix temps col·laborar amb cada una de les protectores locals. Sí, per exemple, la Voz Felina pot donar a conèixer la feina que està fent en les colònies felines que van muntar a inici de legislatura en el polígon i en la Vila Romana. Se faran també conferències sobre com tractar a les mascotes, temes dels primers auxilis i s'està replegant al llarg de tots aquests dies material per a les protectores que va a ratxes, no? De vegades no tenen prou recursos i demanem als que visiten l'exposició que facin una xicoteta aportació en un sac de pinso o en una bolsa de menjar, el que sigui. Unes fotografies on tots ells, els invisibles, ens mostren les mirades tristes i farcides de por i d'inseguretats. Un projecte solidari per a donar veu a cada un dels gossos i gats que, malauradament, són abandonats.